el senyor portaveu del Partit Popular que és el sentit majoritari o unànim de tots els grups de l'oposició en comissió informativa, etc. I a partir d'avui vostè interpreta que nosaltres hem d'acceptar una pujada unilateral, que és la seva proposta que fan en l'IAE, per a complir altres objectius en l'ordenança de la taxa de fer. Això jo crec que no és exactament així. És cert que en l'última comissió informativa va haver un posicionament unànim que sembla que s'ha trencat. Aprofito ja per avançar-ho. Sí que hi havia un plantejament comú de rebaixar el tema del FEO. En absolut de pujar l'IAE tal i conforme vostès han fet de manera unilateral, carregant sobre la pujada inicial que hi havia i que va passar per comissió i que vostès avui s'autoesmenen per a pujar-ho més. I en tercer lloc, està l'IPC, efectivament, però hi ha molts altres elements dins dels càlculs globals a nivell impositiu que s'han de tenir en compte. I sí que és cert que si no se puja l'IPC en general, també ho és que hi ha altres conceptes que pugen i és la suma global de tot això el que n'hi ha que valorar. I en tot cas, com es permetria, si n'hi ha una reducció, deduir que n'hi ha disminució de la pressió fiscal. Jo ja li dic que com a molt el que n'hi ha és no augment, però de reducció res.